toca que ja han tallat la llum. Que li han tallat la llum? Com és això que li han tallat la llum? Que han tallat la llum. Pues tindré que tocar. Pues toca, sí. Vale. Soc jo. Obri. Perquè és plena la casa. Anava a tirar d'això. A veure, tira d'això. I què collons passa que t'han tallat la llum? Ai, és que no pague. Però no pagues, però... I perquè no pagues te tallen la llum? Clar. Home, jo venia ara a veure si podies vindre a tocar per un cumpleaños que tinc. Quin dia? El dissabte, a les 5 de la vesprada. El dissabte que ve. Dissabte que ve? Sí, que sí. A les 5, que Sí. m'acordeó. Però en l'acordeó, què fas? L'acordeó què? Seran xiquets, no? Home, de xiquets, d'aniversari feliç. No patis, Aniversari feliç i coses d'això. No patis que sí que te das compte. Jo anem a l'acordeó i no, tu no et preocupes. Però pensa que és un ratet, estaré jo dit. A les 5 estaràs A allí? les 5 el dissabte vaig apuntar-me. Així no ho tinc jo ja... Però jo no me donaré 50 euros, No, eh? home, no, aquí no parles de diners. No vaig a donar, home, no em dones res. Jo no vull que dones res, m'és tratant-se de tu. Jo vaig de part. Però és que em sap mal. Un xate de vi, dos trossets de formatge picat i ja està. Però és que em sap mal. Bueno, doncs quedem així. No, que tu veig que no passa res. Vale, quedem així. Au, i això què? Ah, mira, ja que això emporta-te-ho i tira-ho, que no jo tirar-ho a la basura. Collons. Ahí,